tothom. El webinar té dues parts, principalment, la part de què és la tauleta i la segona part, Jordi us explicarà els usos, no?, i la part més pràctica. Ja deixarem espais per fer preguntes. Això sí, intentem no anticipar-nos a coses perquè és que si no serà bastant caòtic perquè és normal, sorgeixen molts dubtes. Al final deixarem un torn de preguntes i podeu utilitzar el vostre micròfon si ho desitgeu o pel xat, d'acord? Jo també aniré fent preguntes, traspassant-les a Jordi quan ell ens ho digui, d'acord? Vull dir que tindrem l'espai per intentar resoldre els vostres dubtes. Bueno, i us presento el Jordi, que ja el podeu veure a la pantalla, vale? Que és adjunt per a les tecnologies de la informació i la comunicació. També és professor de diferents graus i màsters d'informàtica, d'acord? A la ETSE, a la Facultat de Lletres i a l'Educació i Psicologia. I bueno, és el nostre expert de tauletes digitalitzadores. Així que, no sé, Jordi, vols comencem ja? Perdona, tenia el micro tancat. Ah. Sí, podem començar. Bé, gràcies, Judit. Desconnecto la càmera, tot per tu. Molt bé. Bueno, expert en tauletes, tampoc no és que sigui expert específicament en tauletes. Ets el nostre expert. Sí que dintre d'informàtica, doncs, una de les assignatures que he explicat durant alguns anys és tot el que té a veure amb el client interfícies per son ordinador, que són aquells dispositius que fem servir per introduir dades, no, cap a l'ordinador i per poder-les visualitzar. No? I les tauletes, doncs, entrarien dintre aquest conjunt. Haig de reconèixer que personalment no les havia fet servir abans d'aquest confinament, és a dir, no era un usuari. Sí que doncs, he pogut tenir-ne alguna, els dos models que tenim aquí, que comentarem avui, i els he pogut doncs, provar. I el que intento presentar-vos avui és una visió general de com funcionen i de com li podem treure partit, doncs, en alguns casos concrets, com és la docència online. I, a més, també donar-vos alguns trucs o petits consells, no?, per adaptar-vos a poder-ho fer servir sense tants problemes, no?, perquè la corba d'aprenentatge sigui la menor possible. Llavors, començaré explicant-vos molt per damunt, vaig a compartir la meva pantalla, aniré compartint dues pantalles diferents. No sé si podeu veure, se m'ha anat aquí això. Podeu veure la meva presentació? Sí, es veu, perfecte. Sí. Ah, perfecte, gràcies. Doncs, bàsicament, el que volia explicar-vos, doncs, primer, quins models de tauletes tenim, perquè parlarem que tenim dos models de tauletes dintre de la universitat. S'han comprat en diferents departaments i escoles, s'han escollit dos models. Després us parlaré una mica del funcionament, de les bases de què és una tauleta. I després us explicaré com es configuren, els 4 o 5 paràmetres de configuració, que tampoc no són molt extensos, i com es fan servir en diferents aplicacions doncs, per poder donar-li ús en presentacions o en edició de documents o inclús doncs, com a pissarra digital. Llavors, per començar, bueno, les tauletes van aconseguir comprar després de negociacions amb departaments i amb centres on cadascun d'ells van posar una sèrie de directrius. Es van comprar dos models de tauletes diferents, d'acord? Hi ha unes tauletes que són d'una mida més petita, que són les que veieu a la vostra dreta, que són les Wacom, val? Podeu veure per la mida del llapis, que més o menys són semblants, doncs la mida de la tauleta és gairebé la meitat. I després tenim un model més gran, val? Que és la tauleta de l'esquerra, que és un model que es diu XP Pen Deco, val? Aquest és el model que vam tindre disponible en stock en el moment que es va fer la compra, perquè penseu que no vam ser l'única universitat que vam tindre la idea de comprar tauletes, amb la qual cosa doncs, l'estoc d'aquest tipus de dispositius era extremadament baix. Llavors, per sort, hem pogut arribar a cobrir totes les que necessitaven, s'han comprat, i els departaments, doncs, ja les escoles i els departaments que les han demanat les hauríeu de tindre i possiblement ja les haurien d'haver repartit. Això ja no sé com ho aneu. Llavors, respecte a les dues tauletes, la que tenim més gran, val, és aquesta XP Pen Deco 3, i en aquesta foto podeu veure, no sé si vosaltres la teniu, si en teniu una damunt de la taula, doncs abans l'havia posat perquè el primer seminari quan el vam fer la majoria de gent encara no les tenia, però aquí bàsicament veieu el que és el dispositiu, que no té gaire secret, és aquesta pantalla negra, val, i dintre aquesta pantalla negra el que teniu són una zona, que és aquesta zona que tinc marcada entre el quadre blanc, val? I després el que tenim són una sèrie de botonets configurables que ens permeten doncs,
tocar alguns elements específics de configuració, val? Que després doncs, li veurem com li podem donar usos específics en cadascun dels casos. Val? En els dos casos, les dues tauletes, a part de la tauleta en si, porten el llapis. Val? Aquest llapis, en el cas de la Wacom, té una petita rosca que es pot treure, on hi trobareu puntes de recanvi. Val? El llapis de les tauletes és un dispositiu que no és actiu, sinó que no porta cap tipus de piles. L'únic element que té especial és aquesta punta que permet controlar la pressió que fas tu contra la tauleta. I en el cas de la XP Pen, que és aquesta que esteu veient aquí, porta el llapis i aquest llapis està situat dins d'un... Bueno, t'he deixat el llapis aquí, tens tu? Aquest llapis d'aquí, en aquest cas el llapis, porta un petit dispositiu, un petit cilindre, en el qual a dintre doncs, hi ha també una part amb rosca i també teniu les puntes de recanvi. Si un disc trenqués, podeu canviar i substituir-la per una altra. Vale, això és suposat que s'ha de fundar. Les dues tauletes es connecten per cable, per USB, i a més també poden connectar de forma inalàmbrica. En el cas de l'XP Pen Deco 3, el que tenim és un petit adaptador inalàmbric que està al costat de les puntes. Tenim aquí un petit adaptador, el qual, doncs, si l'enxufem a l'ordinador, no sé si veieu aquí un petit adaptador, doncs aquest adaptador ens permet connectar-lo amb un port USB i no fa falta tenir-lo connectat per cable. I pel que fa a la Wacom, el que tenim és que es pot connectar per Bluetooth. Podem fer establir una connexió Bluetooth a l'ordinador i llavors treballar de forma inalàmbrica. No fa falta tenir-la sempre connectada per cable. Llavors, aquí teniu la Wacom. De nou, doncs, tenim això, una sèrie de botons, d'acord? En aquest cas són 4 i el d'engegar. En el cas de l'XP Pen són 6 botons i una roda. Això, quan parlem de la configuració, us ho explicaré. I aquí, de nou, tenim aquesta zona, que el que diem la zona activa, que és la que teniu delimitada amb aquests puntets blancs. Val? Aquesta zona que tenim dels puntets blancs és la zona on es detecta la posició i la pressió del llapis. Llavors, en els dos casos, aquí teniu les dues adreces. Per treballar amb elles, l'únic que hem de fer és descarregar-nos els drivers. En el cas de la XP Pen, anirem a la... podeu buscar drivers XP Pen per internet. Eps, m'ha anat de la pàgina. A la XP Pen podeu buscar simplement els drivers. En els manuals que ve amb la tauleta ja t'ho diu. I el que necessiteu és descarregar-vos els drivers de Mac o de Windows, depenent del sistema operatiu que tingueu. Us el baixeu i això us instal·larà el panell de control de la tauleta. No us instal·la cap software específic, no us instal·la una aplicació, sinó us instal·la el que és el panell de control de la targeta. En el cas de l'XP Pen, el trobareu aquí, en aquesta aplicació, en aquesta pàgina específica. I en el cas de la Wacom, el mateix. A la pàgina web de Wacom, teniu la URL, és fàcil de trobar. Busqueu Wacom Drivers per internet, trobareu molt fàcil. I trobareu, doncs, això, els drivers per Mac i per Windows. En principi, quan ho vam estar mirant, amb un company de l'apartament, el Pere Millán, vam estar estudiant-ho i en els dos casos hi ha un suport no oficial per fer-la servir amb Linux, també. No les hem provat, però en principi hi haurien d'haver-hi drivers per poder-les fer servir amb Linux, en els dos casos. És a dir, que no he tingut temps de fer la prova, per si funciona, però és una de les coses que es va mirar perquè els departaments ho deien. Llavors, no hi havia cap que tingués un suport oficial, però sí que en els dos casos podeu trobar suport no oficial. D'acord? Llavors, com us dic, en els dos casos l'únic que heu de fer és descarregar-vos la tauleta, per al driver de la tauleta, instal·lar-vos el vostre ordinador. Evidentment, intenteu sempre instal·lar primer els drivers abans de connectar la tauleta. Això sempre ho heu de fer quan connecteu un dispositiu extern. Primer li poseu els drivers i després ho instal·leu. En el cas de Mac, en el cas de Windows, en principi, no s'ha de fer res especial. En el cas del Mac, sí que serà important anar-vos aquí on estan les preferències del sistema. D'acord? Les preferències del sistema, a dintre de la seguretat, hi ha un aspecte aquí, seguretat i privadesa. Això ja us dic que és tan sols per a aquells que treballeu amb Mac, val? Perquè Mac té un control més estricte en temes de permisos. El que s'ha de fer, i això també us dic que està explicat a la documentació de les tauletes, és aquí a les pantalles d'accessibilitat, tant a la Wacom, que hi ha aquí un botonet petit que diu Com Wacom IO Manager, com a la Pen Tablet, se'ls ha d'activar els permisos per poder fer servir. Com us dic, això està explicat, si baixeu els drivers, normalment venen amb una guia d'instal·lació i te va preguntant i t'ho va dient que et recorda que has d'activar aquests permisos per donar-li permís.
per poder-la fer servir. En el cas de Windows, en principi no s'ha de fer res, simplement te descarregues els drivers, els poses a la tauleta i ja els pots fer servir. Llavors, per fer les proves, m'he muntat un petit xiringuito aquí al despatx. Ara mateix el que tinc són les dues tauletes connectades. Tinc la Wacom connectada al Mac i tinc la amb un Mac i tinc la XP-Pen connectada amb un Windows, d'acord? I us ensenyaré el funcionament de la Wacom amb les aplicacions de Mac i l'XP-Pen amb la de Windows. Però, en principi, les he provat totes dues en tots els ordinadors i no he tingut cap problema de fer servir l'una o l'altra, val? Us vaig ensenyar la configuració, us començaré a ensenyar la configuració de la Wacom, després us ensenyaré la configuració de l'XP-Pen i veureu que més o menys els detalls de configuració són bastant similars. Així també aprofitarem a explicar-vos, mentre vaig explicant la configuració, el funcionament propi de les tauletes. Llavors, respecte a la configuració, en els dos casos el que tenim és un petit menú de control, val? On s'accedeix, en el cas de Mac, per la Wacom i accedim a través de preferències del sistema, i en el cas de la XP-Pen, això és una petita aplicació que s'instal·la. On està el Pen Tablet? És una petita aplicació de configuració, que evidentment ara quan l'engeguin dirà que no està connectada a la XP-Pen, però en els dos casos entrem aquí i més o menys, ara veureu, podem configurar el mateix. Què és el que podem configurar per aquestes tauletes? Començaré explicant-vos el funcionament lògic de les tauletes. Les tauletes aquestes, bàsicament, com us he dit, és un sistema de reconeixement d'entrada. Llavors, per reconèixer l'entrada, el que tenim és aquest espai que està delimitat pels puntets blancs que us he ensenyat abans a la diapositiva. Llavors, el que tenim en aquestes tauletes és el que es coneix per un mapeig 1-1 entre l'espai que tu tens definit a dins de la teva tauleta, és a dir, aquesta zona de puntets blancs, i un espai que és el teu monitor. Llavors, la primera cosa molt important que hem de tindre en compte és, no pel fet de tindre una tauleta més gran, tinc més espai on poder escriure. L'espai que tu pots escriure, l'espai on tu pots dibuixar, ve determinat per la mida, per la resolució del teu monitor. És a dir, com més píxels tinc a la meva pantalla, més píxels tinc on poder dibuixar. D'acord? Per tant, el fet de tindre una tauleta petita o gran no us farà tindre més espai de dibuix o menys. I ara us faré una demostració. Llavors, el funcionament de la tauleta és que correspon, o fem una correspondència entre la cantonada superior dreta de la meva tauleta i la cantonada superior dreta del meu ratolí, i l'esquerra amb l'esquerra. Per exemple, si jo ara poso el llapis de la tauleta a la posició superior esquerra, podeu veure que el meu ratolí, que realment és la posició de la meva tauleta, el llapis damunt de la tauleta, s'està situant a aquesta cantonada. Si jo moc el meu llapis a l'altra punta de la tauleta, el ratolí se m'ha mogut a l'altra punta del meu escriptori. D'acord? Llavors, fixeu-vos que jo movent el llapis damunt de la tauleta, només movent-lo sense pressionar, però només fent el moviment damunt del llapis de la tauleta, ja m'està detectant una posició de la meva pantalla. Per tant, primera cosa important, si jo ara vull dibuixar, vaig obrir un programa com el OneNote, per exemple, tinc aquí proves de l'altre dia, i em vaig a fer una pàgina nova, ara en parlarem del OneNote, però jo ara, per exemple, si vull dibuixar, me'n puc anar amb el OneNote, a la meva tauleta, i puc començar a fer lletres o dibuixos, d'acord? I això és el que em permet a mi anar dibuixant. I mentre jo vagi movent el llapis per la meva tauleta, jo puc anar fent dibuixos, d'acord? I puc moure i puc anar fent, doncs, per tota la tauleta, dibuixos. Llavors, això ara mateix ho tinc amb el monitor extern que jo tinc connectat al meu sistema. Si jo ara aquesta pantalla o aquest programa el moc al monitor petit, que ara us ensenyaré, vaig a fer el canvi, d'acord, això ho tinc amb un monitor petit, ara al meu ordinador us compartiré en el Teams el monitor petit perquè veieu la diferència entre una resolució gran i una resolució petita, d'acord, ara us estic compartint el monitor petit i us estic mapejant la tauleta en el monitor petit, d'acord, i ara fixeu-vos que tinc el dibuix que tenia jo abans, on he estat treballant amb el meu monitor gran, fixeu-vos que tot el text que jo abans veia, començava a parlar i anava dibuixant, però arriba un moment en què ja no veig més pissarra, no? És a dir, com que la meva pantalla és més petita, la meva pissarra se m'acaba, però en l'altre, en el monitor gran, fixeu-vos que jo tenia més pissarra. Simplement la gran diferència que tinc aquí és que tinc un monitor amb una resolució gran i un monitor amb una resolució petita.
Llavors, amb la mateixa tauleta, el meu espai, al tindre una resolució més petita en el meu monitor, tinc menys espai de dibuix, val? El que li diem el canvas. El meu canvas és més petit, per tant, la capacitat de dibuixar aquí dintre també és menor. En principi, aquí tinc un monitor de 15 polzades i un monitor de 15 polzades es treballa bastant bé. És a dir, el que teniu aquí podeu veure que podeu treballar bastant amb bastanta bona resolució, val? I podeu anar fent diferents... I a part, doncs, hi ha la possibilitat d'anar a fer scrolling i podeu anar ampliant aquesta pissarra. És a dir, perquè una de les preguntes també que va sortir algun dia és amb els portàtils això és suficient? En principi, a no ser que necessiteu fer unes fórmules o uns dibuixos que siguin extremadament grans, amb una pantalla d'un portàtil acostuma a ser bastant suficient per treballar en pissarra. Val? Tampoc no vull jutjar-ho. Llavors, torno a explicar-vos com puc jo fer els diferents tipus de configuracions i mapejos. Us torno a compartir la pantalla principal, que és on hi tinc la configuració del sistema. D'acord? I en aquesta pantalla principal, el que esteu veient és la meva configuració de la tauleta. Llavors, la configuració de la tauleta del mapping, fixeu-vos que el que tinc és el dibuix de la tauleta en petit aquí i, en aquest cas, els dos monitors que jo hi tinc connectats, val? El portàtil i la pantalla externa. Jo el que puc fer és escollir quin dels dos dispositius que jo tinc connectats vull que sigui el que es mapeja, val? El que es representa des de la tauleta. I no només això, això també el que podria fer és, si volgués no fer servir tot el monitor, sinó només una petita part, val? Podria escollir pues, una porció d'un monitor. Val? I podria, per exemple, no sé si ho veieu, ara puc escollir pues, un tros de monitor, que és el que jo estic representant. És a dir, en aquest cas, puc retallar, o dir que la meva tauleta es correspondrà en aquesta zona que tinc aquí delimitada. D'acord? Al moment que faig aquesta delimitació, a la configuració ja es veu que el mapeig és de la tauleta cap a aquest tros i si jo ara torno a activar-me el dibuix, d'acord? I ara torno a dibuixar, vaig a canviar el color. Ara quan començo a dibuixar a la cantonada superior, aquest és el punt que tinc, però quan em vaig a la cantonada inferior, val? Fixeu-vos que ara el meu límit està fixat en aquesta zona, val? No puc passar d'aquí. Això és la meva cantonada inferior de la tauleta. És a dir, que li estic dient a la tauleta, tot i que jo el monitor estic veient més, que la meva tauleta només es correspongui en aquest tros de la pantalla. Val? Per si us interessa algun dia poder fer proves. També es pot fer una altra cosa, que és la inversa. És a dir, tot i que jo tingui el monitor sencer, puc escollir només mapejar-hi un tros de la tauleta. És a dir, imagineu-vos que jo en la petita no té tant de sentit, però en la gran potser sí que amb algú la troba massa gran, no? És a dir, ostres, m'haig de moure molt el braç amunt i avall per poder treballar. Doncs aquí una opció que teniu és només treballar amb un trosset de la tauleta. De forma que el que estic fent ara és, ara mateix el llapis el tinc situat doncs, a la meitat de la tauleta i se m'està movent, d'acord, al final del monitor. És a dir, puc triar quin tros de pantalla vull que es mapegi i quin tros de tauleta vull que es mapegi. Val? El més normal, també ja ho dic, això us he explicat per si algú li interessa, però el més normal és sempre treballar amb una relació monitor sencer amb tauleta sencera. Val? Però es pot acabar de configurar. Us vaig ensenyar el mateix amb l'altra tauleta, amb la XP Pen, perquè veieu la configuració equivalent amb l'altra. Em vaig a canvi d'ordinador al costat i ara veureu amb un Windows com es veu. Comparteixo la meva pantalla del Windows. Val? I aquí el que podeu veure és la meva tauleta, d'acord? O la meva configuració de l'altra, de la Deco, per Windows, d'acord? I aquí tornem a tindre el mateix. És a dir, bueno, la configuració està estructurada diferent, però la idea és la mateixa. La idea és que jo puc escollir un tros de monitor, d'acord? Si vull tota la pantalla, bueno, en aquest cas només hi tinc un monitor, no? O puc escollir un tros només d'aquest monitor, podré dir, vull des d'aquí, quan cliques al damunt a mi, doncs em surt no sé si ho veieu, un angle, val? I amb l'angle puc determinar la zona que jo vull mapejar de la meva pantalla i el mateix per la tauleta. És a dir, si no vull fer servir tota la tauleta, també pots seleccionar l'àrea de treball, que està aquí petitonet. No sé, no funciona. I pots triar quina és la teva zona de treball.
Val? El mateix. Pues ara jo podria... Aquest trosset de la meva tauleta es correspon a aquest trosset de la meva tauleta. Val? Torno a deixar. Com està? Llavors, ara que estic a la deco, aquí us vaig ensenyar una mica per damunt altres paràmetres de configuració que també són equivalents. Val? Una altra cosa que també tenim en totes les tauletes és, per una banda, aquesta part d'aquí que veieu amb un quadre blanc, que aquí ja he vist que toca. Val? Aquí està la tauleta. Ah, perdoneu, és que se m'ha fet petit. Val? Aquí podeu configurar el que és la pressió del llapis. No sé si veieu que quan apreto hi ha una barra blava. El que permet és... això, les tauletes estan pensades molt per a aplicacions de disseny gràfic. En el disseny gràfic tu li pots assignar diferents pressions perquè si tu pintes amb un llapis doncs puguis pintar més fluix o més fort. No? Aquí pots configurar el tema de la pressió. En principi, personalment és un aspecte que no faig servir. I després hi ha una altra part que també és molt interessant, que porten tots dos, que és la configuració de tot el que són aquesta zona de botons que teniu aquí dalt. Val? Aquí el que teniu són petits botons que li podeu donar accions ràpides. És a dir, en el moment que tu comences a fer servir la tauleta i t'hi vas acostumant, veus que hi ha una sèrie d'accions que són repetitives. Per exemple, en el meu cas, és a dir, que parlo d'experiència pròpia, quan dibuixo, doncs moltes vegades, ostres, és que he fet una línia malament, no? Doncs en lloc d'anar-me'n i anar-me'n a la goma per esborrar amb el llapis, tornar a apretar el llapis i tornar a escriure, el que estic fent moltes vegades és escric i llavors, si m'equivoco, li dono a deshacer. Val? Faig l'undo. Llavors, al fer l'undo, em treu l'última cosa que he dibuixat i la puc tornar a dibuixar. I així successivament. Llavors, el que puc acabar fent és controlant com jo puc anar dibuixant o afegint i esborrant, val? A partir d'aquesta rodeta d'aquí. És a dir, ara, quan us ensenyo les aplicacions, veureu com jo m'he configurat que si faig una línia incorrecta, giro la roda cap endarrere, m'atreu la línia i la puc tornar a dibuixar. Amb la qual cosa m'estalvio, tindrà que anar a apretar, goma, esborrar, tornar a apretar llapis i tal. Hi ha una sèrie d'accions que, això també són molt personals, que a mesura que tu les vas dominant, les vas configurant. Tal? També us ensenyaré, doncs, en el cas del PowerPoint, doncs, els botons que m'he configurat per poder ser molt més ràpid i no dependre ni del teclat del ratolí. Val? Això pel que fa a la configuració. Les configuracions aquestes, com us he dit, en el cas de la XP de Pen, que teniu aquest botonet, val? És diferent en el cas de Mac i Windows, però estan situats en llocs diferents però acabes fent el mateix. El que acabes tenint aquí és, entres en un programa, val? O una finestra, on tu el que pots fer és assignar cadascun dels 6 botons que teniu aquí una funcionalitat, d'acord? Quines funcionalitats o com li assignes funcionalitats? Bé, porten unes funcionalitats per defecte, porten a executar, doncs, B. Veureu que en molts casos les funcionalitats hi ha una que es diu B i una altra que es diu E. La B i la E, en els programes d'edició, Photoshop, etc., són les tecles de llapis i goma. Val? Llavors, gairebé totes porten per defecte aquestes dues. Però en el cas del PowerPoint no és així. És a dir, si apreteu la B no et canvia el tipus de cursor. Llavors, jo en el meu cas, per exemple, el que he fet és he fet servir el que diem les hotkeys, no? Els accessos ràpids. Tu identifiques quines són les tecles o alguna de les tecles que fan combinacions d'accessos ràpids. Per exemple, el deshacer en gairebé tots els programes és el control Z o, en el cas del Mac, el command Z, no? Doncs jo em configuro que quan apreti K1 pugui fer un deshacer i quan apreti K2 pugui fer un rehacer, ¿vale? Un redo. Val? Però això també ho puc configurar en el dial. Si no vaig al dial, aquí, si, perdoneu, és que estic fent punta aquí, val? Si vaig al dial, doncs el mateix, ¿vale? Puc assignar-li botons. En aquest cas li tinc assignat el mateix, un redo, però podria assignar-li altres tipus d'opcions, val? Aquí vas escollint i quan li dius aquí pots ficar-li què li voldries donar a cadascuna de les opcions. Val? Jo li vaig ficar l'un darrere l'altre dia quan estava fent proves. No ho guardo perquè si no m'ha carregat la configuració que tenia. Val? Llavors, amb això podeu configurar què voleu que faci cada vegada que apreti un botó. Després, quan parli dels programes, podreu veure casos concrets. Me'n torno un moment al Mac i us ensenyo el mateix, però a la Wacom. Val? En el cas de la Wacom, doncs, com us he dit, també tenim el mateix. El que tenim ara és, aquí, bueno, a tablet, podem configurar els botons de la tauleta, d'acord? Aquí puc configurar, doncs, en el cas he ficat el mateix, deshacer i rehacer, i aquí m'he posat una opció que és el Command P. Val?
També es permet, en els dos casos, fer configuracions específiques d'aplicacions. En el cas del PowerPoint, el que faig és, m'he fet una configuració especial, que ara veurem quan us faci una presentació, on m'he configurat activar el llapis, activar el punter làser i amb els altres dos botons la fletxa cap a la dreta i la fletxa cap a l'esquerra. Amb la qual cosa puc fer-la servir per anar passant diapositives endavant i endarrere. I a més, hi ha una altra opció que és configurar els llapisos. Els llapisos, no us ho s'han oblidat d'explicar-vos-ho, també tenen dos botons, tots dos, tant el de la Wacom com el de l'XP-Pen. I li podem configurar diferents elements. Aquí podem configurar si vull que quan apreti aquest botó sigui un clic de ratolí, d'acord? Si vull que sigui una tecla que jo apreto, o si vull que sigui coses específiques de la tauleta, configurar precisió o qualsevol altra cosa. Jo normalment els botons del llapis no els acostumo a fer servir gaire. Estic més acostumat a treballar amb els botons de la pròpia tauleta. Però també és una altra opció de coses que podeu configurar per anar adaptant-vos la tauleta a la vostra forma de treball. D'acord? I ara mateix, com us he dit, el pen, això, i els on-screen controls, que entenc que es permeten sortir a un menú contextual i podreu treballar-hi. Tampoc jo no ho he fet servir aquesta part. Molt bé, això és pel que fa a la configuració de la tauleta. Judit, no sé si hi ha alguna pregunta fins ara. No, molt bé, de moment, tot correcte. D'acord. Doncs passaré un moment a la presentació dels diferents programes per poder veure com funciona la tauleta a nivell docent, no? Llavors, hi ha diverses opcions que tenim sobre la taula, depèn del que vulguis fer servir. La primera més lògica és fer-ho servir com una pissarra. Llavors, per treballar com una pissarra, l'opció que he fet servir més jo per fer com a pissarra més semblant al que he fet servir classe és treballar amb el OneNote de Windows. Que si no m'equivoco, ja us hem compartit l'enllaç de com descarregar-ho. El tenim tots disponible dintre el paquet d'Office 365. I dintre del OneNote el que tenim és la possibilitat de crear blocs de notes. Llavors vaig a compartir-vos un altre cop al meu escriptori. I dintre del meu escriptori us vaig a compartir el que dèiem abans, que estava veient el OneNote. Us vaig explicar dues o tres coses de com funciona el OneNote. Esteu veient? Sí. Perfecte. Llavors, a nivell del OneNote, bàsicament és un lloc on pots tindre diversos blocs de notes i puc afegir pàgines noves que poden ser pissarres noves. Llavors, hi ha dues coses importants a l'hora de treballar amb el OneNote. Una és com configurar-te el full, que això ho podeu fer aquí viu. És a dir, viu, puc escollir-me jo el tipus de full que vull fer servir per dibuixar, si necessito una quadrícula, si necessito un full amb línies, cadascú al seu gust del que necessiti. Si vols ficar-te com color sèpia perquè m'agrada més treballar amb groc o sèpia o el que vulguis de fons. I una altra cosa que també, com que està pensat com a bloc de notes, tenim una zona de títol, que és aquesta d'aquí dalt, que simplement si vull un espai blanc, puc fer-ho directament així i veig la pissarra sencera. Llavors, una vegada creat aquest espai, a l'opció de draw, aquí puc fer servir diferents eines per dibuixar. Llavors, aquí jo puc començar a escriure text. Llavors, primera cosa que suposo que us esteu donant compte. Si us fixeu, m'he posat a escriure i estic escrivint en diagonal. Això és un tema purament ergonòmic. Us heu d'acostumar a adaptar o posar la tauleta en una posició que us sentiu còmodes a l'hora de dibuixar. Per exemple, el problema que tinc jo ara mateix a l'escriure, quan estic ara posant-vos notes damunt de la tauleta, és que tenim la tauleta posada en perpendicular al meu monitor, com si la tinc totalment recta, i llavors quan haig d'escriure, el moviment de la meva mà és una mica poc còmode, perquè faig com un moviment, el giro. Què haig de fer? Doncs situar-me a la tauleta en una posició que em senti més còmode. En el meu cas, ja us dic que això és un tema totalment personal, però heu de trobar vosaltres la vostra posició, he acabat trobant que si jugo amb la tauleta girada uns 25-30 graus, el moviment que jo faig amb la mà és el moviment més natural. Faig aquest moviment cap als costats, amb la qual cosa, quan jo vull escriure, sense haver de mirar la pantalla, ja estic escrivint recte sense haver de fer cap tipus d'esforç addicional. De forma que només fent aquest petit detall de situant-te la tauleta, girant-la i trobant aquell moviment que tu tens fàcil d'escriure
doncs podem aconseguir ja tindre doncs, o millorar la nostra lletra, no? Fins a cert punt, tampoc és un tema. Llavors aquí podeu veure doncs, el que us deia, no? Que tinc aquí configurat llapisos i puc anar aquí dalt amb el propi llapis, no em falta tocar ratolí per res, canvio el color i puc fer servir doncs, per dibuixar-vos llibres. Una petita xarxa aquí, vale? Jordi, jo que deies, perdona, només per, quan has dit això d'escriure, que bueno, tu has de girar perquè no és tan natural l'escriptura, jo el que faig servir, per exemple, que escolta, me li pot anar bé, és que tinc un cavallet com aquests que aixequen el portàtil o les tablets o els llibres, i llavors tu t'ho pots graduar i llavors el llapis sí que et toca directament a la tauleta, no? Perquè és el que comentes, no? Normalment sempre ho fiquem en diagonal, el llapis, i aquell llapis és millor ficar-lo en vertical per poder escriure. És una opció que també és... o podeu trobar que és, econòmicament és molt assequible. Bueno, és una opció, només ho volia compartir amb vosaltres. Gràcies. Sí, és, com he dit abans, és un tema molt de sentir-te còmode. És a dir, aquí no és com el ratolí. El ratolí no l'has d'explicar. Hi ha gent que l'agafa d'una forma o d'una altra. És un dispositiu i cadascú li ha de trobar el punt per sentir-se còmode. I que això és la primera cosa que heu de fer per poder-ho començar a dominar, buscar aquest equilibri en què us sentiu còmodes. També és cert, i això ja us ho explico ara, aquestes tauletes no veus el que estàs escrivint, o sigui, estàs escrivint en una superfície horitzontal i ho estàs veient escrit en una pantalla. Tot i que això ens pot xocar una miqueta, penseu que estem acostumats a treballar aquest tipus de dispositius i simplement ens necessita una corba d'aprenentatge. És el mateix que passa si tu li dones un ratolí a una persona que no està acostumada a fer-lo servir com un dispositiu d'entrada, perquè el que acaba fent és el mateix. Mou un element per una superfície horitzontal i això es trasllada a un moviment en una pantalla verticalment, no? Llavors, aquesta traducció nosaltres ja la tenim totalment interioritzada i sabem, amb el ratolí, dubto que qualsevol dels que esteu al webinari tingueu problemes per poder-nos situar a la pantalla i treballar de forma molt ràpida. A la tauleta passa una mica més el mateix, o sigui, passa que us heu d'acostumar, no, a fer-ho servir de la forma més còmoda possible. Llavors, com a part important per explicar-vos aquí, també aquí, com us deia, juguen per mi aquests botons que m'he configurat, no? Perquè el que tinc és, per exemple, com us he dit, si no m'agrada el que jo faig, puc desfer-ho o tornar-ho a fer. És a dir, jo ara vull fer una línia recta, vale? I em surt molt malament. Si la vull esborrar, me n'hauria d'anar dalt, vale? Amb el meu punter de la tauleta, a la goma, vale? Escollir la goma aquí dalt, vale? Anar-me'n aquí, esborrar-ho i tornar a canviar a llapis i tornar-la a intentar, no? Com veieu, això és un tema pesat. Què faig? Doncs m'he configurat els botons de la tauleta perquè siguin el deshacer. És a dir, jo faig la línia, no m'agrada, faig deshacer, la puc tornar a fer, val? Bueno, fins que trobi l'equilibri, val? També ara estic fent-les malament a posta, però el tema està en que si no m'agrada com queda, doncs puc desfer-la i no necessito estar esborrant. Això millora molt la productivitat una vegada tens aquest truquillos, no?, que vas a poc a poc controlant per poder fer les coses una mica millor. Però, evidentment, aquí és una mica difícil anar fent les formes. I això seria amb el cas del OneNote, que ja us dic que és la pissarra, val?, amb la qual doncs, jo he anat treballant i podem dibuixar per fer qualsevol doncs, diagrama, per fer alguna explicació que els meus estudiants els hi faig servir. Aquesta és la del OneNote de Mac amb les opcions que aporta. Ara us vaig ensenyar el OneNote de Windows, que veureu que és una versió molt millorada d'això d'aquí, on es poden fer més coses. Vaig a canviar-me un altre cop d'ordinador i us comparteixo el OneNote de nou a la meva pantalla. I ara vaig obrir el OneNote de Windows. D'acord? Esteu veient? Bueno, jo sí. Crec que... Ara sí. Sí, és el OneNote per Windows, sí. Ja vaig veure el títol. Llavors aquí, ara estic amb l'altra tauleta, amb la Wacom, amb l'ExpePen, aquí, que tinc una altra vegada que estic dibuixant. Llavors aquí porta alguna opció addicional per a aquells que treballeu amb Windows, que no porta els que treballem amb Mac. En Windows, per exemple, em dona l'opció de configurar més tipus de llapisos. Puc configurar llapisos, però aquí tinc un botonet per ficar-me altres tipus de llapisos, si vull un llapis més específic, amb un color, i me puc anar creant llapisos i tinc aquí dalt els meus llapisos definits. I a més porta algunes coses molt interessants, que això d'aquí ho trobo a faltar una mica el que és el OneNote propi de Mac, que és la possibilitat de fer formes directament, és a dir, vull fer una línia, que no m'hagi de preocupar, sinó que si vull fer línies, però em pugui anar aquí i les pugui fer,
Epa, no, que... Val? Les formes, val? Que pugui fer un quadrat, una rodona, val? I amb això d'aquí ho pots... pots determinar i pots fer figures geomètriques, que et pot ser útil. Després, hi ha una altra cosa que és això d'aquí, entrar de l'àpid de forma, que això també és útil, perquè això que estàs dient és vull fer una línia i vull que aquesta línia me la transformis en una recta, val? Llavors, si fas la línia, bé, estic molt malament. Vale? Però si faig una línia, val? O us faig una rodona, amb l'àpid d'aquí l'entrada de l'àpid de forma, val? T'ho transforma en una forma geomètrica. Val? Puc fer un triangle. Això m'ha fet que m'ha sortit molt malament. Aquí és que estic treballant de forma bastant poc pràctica, val? Perquè tinc la tauleta lluny, val? I tècnicament això m'hauria de detectar i m'hauria de fer triangles. No m'ho està fent bé. Vale? Ara sí. Val? És a dir, te detecta automàticament les formes i te va generant sense necessitat que tu vagis i la cliquis i si tingués la, tinc la tauleta mal posada, per això m'està costant. Una altra cosa que pots fer amb el propi de Windows, val? És fer servir reconeixement de text. Val? Tu pots escriure un text, fas la selecció amb un botó aquí, aquí el que és un llaç, d'acord? I li pots dir entrada de l'àpid de texto. Epa, val? És que com que l'he escrit malament no m'ho he detectat bé. Vale? Però... val? Si li selecciono aquest text que acabo d'escriure, entra de l'àpid de texto i m'ho transforma ja en text digital d'ordinador, val? I una altra cosa que es pot fer amb la de Mac, que no es pot fer amb la de Windows, és també definir fórmules matemàtiques. És a dir, puc escriure una fórmula... ja he vist. Se m'ha anat el llapis. Llavors, jo el mateix puc seleccionar això, perdoneu, aquesta fórmula, i si li diguem matemàtiques, val? Tècnicament això m'hauria de detectar la fórmula, no ho està fent, no sé si malament avui. Torna a triar la fórmula, val? Li dones a matemàtiques, val? Bueno, ara m'ho he detectat malament, però pots fer, pots escriure una fórmula i això d'aquí t'agafa aquesta fórmula i te la trasllada a digital. Val? Entenc que, a més, ja us dic, estic escrivint malament perquè tinc la tauleta molt lluny, haig de fer moviments dels traços, però quan tens dominat el moviment damunt de la teva tauleta, doncs és bastant fàcil escriure fórmules inclús complexes i te les agafa i te les digitalitza i les tens aquí interpretades. Val? Això són petites millores, no?, que porta la versió de OneNote per Windows, que n'aporta la de Mac. En Mac, des del meu punt de vista personal, val, tinc un petit programet que em vaig comprar que es diu GoodNotes, que em permet fer aquestes coses. Val? I això simplement és... hi ha diversos programes que podeu trobar per internet que us poden donar algunes característiques més. Però el que faig servir jo personalment és un que es diu OneNote perquè em permet fer això de tindre les línies rectes i poder generar pues, imatges que són més fàcils o més netes, no?, que no pas les altres. Aquest seria un exemple del programa que puc fer servir per generar imatges o per generar taules. Val? I llavors aquestes taules i aquestes imatges les genero a partir doncs, de la possibilitat que tinc de adaptar i transformar les línies en rectes. És a dir, si faig una línia, me la transformo en recta. Vale? I puc anar fent... d'alguna forma em permet a mi fer treball en línies rectes que en la versió de OneNote per Mac no hi és. Vale? Llavors, això pel que fa al tema de pissarra. Vale? Aquests són els dos programes principals que he anat fent servir. Després, per altra banda, hi ha el tema de presentacions. A nivell de presentacions, es pot muntar en cada programa, us vaig ensenyar sobre PowerPoint. Sobre PowerPoint, vaig obrir algun apunt, alguns apunts que tingui per aquí.
En PowerPoint teniu dues coses perquè es poden fer. Una que és agafar i directament, quan tu treballes sobre les, o sigui, quan estàs definint la, la presentació, dibuixar damunt de la transparència, d'acord? I llavors, doncs, jo què sé, si tens una transparència, l'acció de l'altre dia que tenia aquí doncs, dibuixat, no? Doncs jo puc dibuixar doncs, més coses, val? Puc dibuixar doncs, la tauleta i puc anar ficant elements per a la meva transparència. I això, és, diguéssim, estic editant el que és la pròpia transparència. I una segona cosa que pots fer amb el PowerPoint és, quan tu estàs fent la presentació, tu pots tocar o pots anar fent servir el llapis per anar identificant punts que t'importen dintre de la transparència i per anar comentant també les transparències en vivo. No? Llavors, per fer això, a dintre del PowerPoint, a baix de tot, a la vostra cantonada inferior esquerra, hi ha aquest botonet del llapis, i això d'aquí et permet doncs, configurar el que és un llapis amb el seu color. Això està tant per Mac com per Windows, eh? És a dir, el botonet està al mateix lloc i la configuració és exactament igual. I podeu configurar també un punter làser per poder assenyalar. Llavors, aquí el que pots fer és, seleccionant el llapis, que això ho tinc configurat aquí com el, perdoneu, com el Command P, val? Amb el Command P tinc, selecciono un llapis, se'm posa el llapis i llavors puc dibuixar a dins de la transparència mentre jo vaig explicant, vale? Vale, i puc anar fent doncs, edició. I llavors també tinc un altre configurat, aquí un altre botonet, que és aquest que es diu Laser, Laser Pointer, que és el Command L, val? Que quan apreto el Laser Pointer, bàsicament el que tens és un punter làser que et permet a tu anar doncs, senyalant parts de la teva transparència, val? Com si tinguessis un punter que vas indicant la part que t'interessa. Puc activar i desactivar el punter o puc activar i desactivar el llapis. Fixeu-vos que tinc aquí configurat, com us he dit, en els botons de la Wacom, activar i desactivar el que és el llapis, activar i desactivar el que és el punter làser, i amb els altres dos, el que tinc configurat són els botonets per passar les transparències endavant i endarrere. Llavors, l'avantatge que tinc amb aquesta configuració és que per fer la presentació jo no necessito tocar per res l'ordinador. Només tenint la tauleta al davant amb el llapis, tinc els quatre botons de les coses que faig servir per explicar. Vaig passant, vaig explicant, peto el botonet, canvio la transparència, etc. Llavors, això seria pel que fa a fer presentacions. Si us dic, en el cas de Mac i en el cas de Windows és exactament igual. Tinc el ratolí. Vale. I una altra cosa que també es pot interessar és el tema de l'anotació. Vale? A nivell de PDF, tinc aquest paper que tenia aquí a l'escriptori de la setmana passada, també es pot treballar sobre un PDF i poder editar i poder doncs, afegir comentaris, assenyalar parts que t'interessin. Llavors, de cara al PDF, el que tenim és l'opció de comentar, de ficar notes, l'opció de subratllar o l'opció d'escriure amb el llapis, però simplement el que hem de fer és el que vulguem fer, doncs, per exemple, vull subratllar, doncs clico amb el llapis damunt de subratllar i subratllo zones del meu text. M'interessa més doncs, subratllar aquesta frase, em veig a la frase, i quan estic aquí clico i... Vale. No tenia marcat el subratllar. Vale. Clico subratllar i marco una frase que vull marcar. Vale. I a partir d'aquí puc anar marcant frases que m'interessa. I si vull canviar el color i vull subratllar amb verd, ho puc fer també amb verd. Vale. També podeu prendre notes. Vale. Et surt el llapis i doncs, podeu escriure sobre la figura, voleu explicar alguna cosa, voleu ensenyar sobre la gràfica, doncs, no sé, ho explico aquí, sobre diferents regions que t'interessen de la gràfica, doncs pots agafar el llapis i pots pintar-hi, val? O pot ficar connexions, o puc deixar el que vulgui, o puc indicar el que jo vulgui, o puc ficar una fórmula com jo vulgui. Vale? Llavors això també, com us he dit, és tot molt personalitzable. És a dir, jo us ensenyo doncs, casos d'ús personals en els quals doncs, m'ha anat molt bé per explicar doncs, tant a pissarra com per agilitzar les presentacions en PowerPoint o pel cas del PDF per prendre notes, doncs, en cas, inclús si antic, doncs, estàs llegint papers, jo li prefereixo escriure sobre el PDF, si em queden guardades les notes i quan vull tornar a revisar-lo doncs, ho tinc aquí tot per. Val? Això serien tres exemples de programes, més algun altre que es podeu buscar. N'hi ha moltíssim de programes per poder, o que estan adaptats pel llapis. L'únic que necessiteu és doncs que us doni l'opció de dibuixar.
si no tenim opció de dibuixar, el que acabes tenint amb la tauleta és un, com un secundari del ratolí, perquè és el teu llapis que t'indica les posicions dins de la pantalla. D'acord? Llavors, alguna cosa més que tingui que explicar-vos? Bueno, el mateix que vaig explicar l'altre dia, i això em va ser una pregunta, en el cas del Word doncs, també podeu fer-ho servir. En el cas del Word, doncs, el mateix pot tindre un document, d'acord? I Word té una opció de dibuixar. Un clic jo en el llapis i a partir d'aquí jo puc dibuixar a dins del meu Word doncs, algun diagrama, val? O el que vulgui, o ficar una fórmula o el que vulgueu. Una vegada acabat, quan torno a l'escriptura normal, val? El text, el que he passat és que això d'aquí se m'ha transformat en un objecte, val? Al qual jo puc situar-lo per la meva pantalla. Molt bé, i en principi això és tot el que us volia explicar. No sé si teniu preguntes concretes. Sí, hi ha una pregunta, Jordi, del Josep Miró, que diu que si podries compartir la configuració dels botons de la tauleta per avançar, retrocedir diapositives PowerPoint, si us plau. Vale, sí, això us ho ensenyo jo, la configuració que tinc ficada dintre el meu PowerPoint. Això ho tinc aquí a preferències. Val? En el cas, jo tinc una configuració general i en el cas del PowerPoint tinc una configuració específica, val? Que la tinc aquí. Sé que es veu petitet, però és bastant fàcil de veure. Llavors, aquí ho tinc a la tauleta i el que tinc configurat és, tant en Mac com en Windows, activar el llapis, és el Command-P o el Control-P, que és el que tinc assignat al primer botó. El segon botó hi tinc configurat aquí, keystroke, val? El teclat, val? Tinc configurat el keystroke i tinc configurat el Command L, val? Que és el Control M, bueno, en aquest cas amb el Command M L en Mac, i en l'ordinador Windows tinc el Control L, que són el botó que es fa servir per activar el làser. I després aquí tinc configurat pues, en el botó, el tercer botó, la fletxa a la dreta, perdó, a l'esquerra, d'acord? El mateix me vaig aquí stroke i aquí stroke i tinc configurada la fletxa, i a l'altre tinc l'altra fletxa. Aquests són els quatre botons. En el cas del Windows, doncs, tinc els quatre botons iguals, l'únic que canvia doncs, és el Command-P i el Command-L. Val? I en principi, en el cas de la resta, bàsicament el que faig servir és el Undo i el Redo. Val? Aquests és bàsicament els dos botons que a mi em van molt bé, que tindré'ls sempre configurats per anar desfent quan jo escric. Val? És a dir, en el cas d'aquí de les notes, doncs el mateix. És a dir, tinc configurat el Undo i el Redo, que és el Command-Z i en aquest cas el mayúscules Command-Z. El que és per anar desfent els canvis. Bàsicament només faig servir el de desfer, el de refer poques vegades el faig servir. Alguna pregunta més? Diuen que si es pot, bueno, si es pot dibuixar sobre un PowerPoint. Abans has explicat, bueno, quan estaves fent sí. La presentació, si ho pots tornar a ensenyar. Sí. Per dibuixar damunt del PowerPoint, els torno a obrir, el PowerPoint té una opció que es diu dibuixar, d'acord, que és aquí el tercer botó. En aquest cas, en el PowerPoint, en el de Mac sí que us porta aquestes opcions que també estan disponibles en Windows, que és transformar text, transformar forma i transformar fórmula matemàtica. És a dir, si jo vull fer una fórmula aquí, val? Aquí la puc fer. Vull ficar una fórmula que no la vull escriure, la faré molt gran. Espera, tinc el llapis aquí. Vale. I això doncs, em permet a mi fer la selecció d'aquesta fórmula que acabo d'escriure, vale, i transformar-ho en matemàtiques. Vale. Me l'ha fet fatal, no rascar ni una. Vale. No sé per què m'ha agafat una I por ahí, això entenc que aquesta X està molt mal feta. Vale. Però aquí, en el PowerPoint sí que tens aquesta opció de fer les matemàtiques. Val? De matemàtiques o escriure inclús text, transformar text, vale? en matemàtiques o en fórmules o en el que tu vulguis. El segon intent, ara sí que me l'ha fet bé. Val? Llavors, el mateix, és a dir, jo puc escriure aquí també textos, tinc la selecció activa, la desactivo, puc escriure un text, sense el llapis, selecciono el text que jo he escrit i això m'ho transforma en un text. Hauria de.
no funciona. Val, doncs això és el que en PowerPoint, com us he dit, podeu editar, podeu fer el que vulgueu, en principi. És, pot editar i això queda guardat dintre la transparència i quan feu una presentació, doncs tot això d'aquí m'apareix, igual que es fica qualsevol altre recurs dintre el PowerPoint. Molt bé, alguna pregunta més? Doncs en principi ja està. No sé si algú vol intervindre amb el seu micròfon i vol compartir algun dubte. Serà benvingut, ja ho podeu. Si no, doncs entendrem que ja està. Sí. Bueno, jo l'únic que volia afegir és, que vaig afegir a la primera sessió, que això és un aspecte, o aquestes tauletes és un tipus de dispositiu, no? que estem tots encara aprenent com funciona, que igual que jo bàsicament el que he fet és ho compartit algunes receptes personals, doncs crec que si algú de vosaltres també troba algun tipus d'utilitat o d'eina o inclús de programa, perquè existeixen molts programes que són útils i molts són gratuïts, doncs podeu compartir-ho doncs als fòrums del Moodle, o crec que estaria bé doncs, que ens acostumem entre tots, no? I que anem generant coneixement col·lectiu de com poder-li treure el màxim partit a aquests tipus de dispositius. I fins aquí tot el que jo us volia explicar. Qualsevol dubte, doncs, podeu enviar un missatge i us intentaré ajudar. Exacte. En ell o també a suport.campus virtual, ja ho sabeu. I quan tinguem l'enregistrament pujat al canal, doncs també us informarem perquè pugueu veure el webinari tantes vegades com vulgueu, d'acord? Molt bé. Doncs moltes gràcies, Jordi. Sí, moltes gràcies a tu i a tots per escoltar-nos. Vinga. Que vagi bé. Adéu. Bon dia. Bon dia.